Aoi, per què ho fas, això? Aoi. Amistançament. Kaoru. Ho he decidit, no tornaré a casa del Sakuraba. Encara que hagi de renunciar a tot, vull estar sempre al teu costat. Per això, sisplau, vull que com a esposa em facis teva ara aquesta nit. I ara què faig? No ho hauria d'haver dit. Què deu haver pensat de mi en Kaoru? Deu haver pensat que sóc una qualsevol. Però és que ja fa molt temps que vaig decidir que volia que fos ell. Que m'entregaria totalment a ell, en cos i ànima. Totalment. En cos i ànima. No sé si me'n sortiré. Espero que en Kaoru em vulgui acceptar. Faré tot el que pugui, perquè algun dia seré la dona d'en Kaoru. Hola, com estàs? Escolta, Kaoru. Kaoru, què et passa, Kaoru? Què passa? Perdona'm, m'he marejat una mica. Tens molta febre. Ai, pobret. No t'amoïnis, que estic bé. Ho veus? Estic... Oh, Kaoru! Kaoru, què tens? Kaoru! Gràcies, et portes massa bé. Si ha sigut culpa meva. Què? Perdona'm. Per culpa meva has caigut malalt. Això no és veritat. Només de tenir-te al costat ja em sembla que em refaci. M'agrada que siguis aquí. Ah, sí, de veritat? T'aixugaré la suor. Tu estigue't quiet i no et moguis, eh? I ara no cal, dona, ja ho faré jo. No siguis així, deixa'm que t'ajudi, entesos? Em sap greu. No és gens agradable de veure, oi que no? Oi. I dedicaré el temps que calgui a curar-te aquestes ferides tan terribles. Deixa'm que em quedi per sempre al teu costat. No me'n vull separar mai més de tu. Vaja, gràcies, de debò. Kaoru, em sents? Que tens fred? Sí, una mica. A veure, que et podries girar només un moment de l'altre cantó. Sí. Escolta. No et giris. No em miris, sisplau. Perdona. És l'únic que puc fer per tu. Estàs més calent, ara? Sí. Noto l'escalfor de la boi. Noto
porto els batecs d'en Kaoru. Què? Ja et trobes més bé, avui? Sí, molt millor em trobo, gràcies. Què? Que bé, sembla que ja t'ha baixat la febre. Ostres, quin ensurt! Que et passa alguna cosa? Què tens? Què? Res. Això ha sigut perquè et vas entregar en cos i ànima a cuidar-me. Què? En Cosi. Ja ho crec que sí. Després d'allò ens vam adormir de seguida. Segur que ha sigut decisiu perquè em curés del refredat ben de pressa. Ostres, noi, quines coses que dius. Val més que t'estiris una estoneta més. És tan maca. Els acabats de casar segur que se senten així mateix. Què ha passat? Ja ho sabia, que et trobaria aquí. Però, mare... És sa mare? Què passa, filla? Va, explica-m'ho, on el tens al cap, Has desobeït la meva vida i t'has negat a tornar a casa. Ho saps de sobres que el casament amb els Hanabishi es va anul·lar. No és propi de tu, aquest comportament. Vull que m'expliquis què et passa pel cap en aquest instant. Ho vull saber. Oi. És que no puc... Què dius ara? És això. Per més que m'hi escarrasso, no puc oblidar en Kaoru. Me'n penedeixo d'haver-me'n anat de casa sense avisar i d'haver-vos fet patir. Doncs aleshores... Espera! Quan vaig venir aquí me'n vaig adonar que, de fet, he sigut molt afortunada amb la vida que m'ha tocat viure. Us estic molt agraïda tant al pare com a tu, mare. Però... aquí també he descobert una cosa molt important que no puc deixar córrer. Una cosa molt important? Em vull quedar al costat d'en Kaoru. Em vull dedicar només a ell. Vull que recorrem el camí de la vida tots dos junts. Sí. Aquí he trobat la felicitat. Vull viure amb ell. Vull ser la dona d'en Kaoru. Però es pot saber què t'empatolles? I has de pensar que ets... Eres una nena que creia tant.